Hola a tothom. Anem a intentar crear un tutorial per ensenyar-vos com crear el vostre portafoli digital amb Google Sites. Per la versió antiga ja tenim un tutorial que teniu penjat al blog, al Mare Vostrum, al blog d'aula. I ara el que farem serà intentar crear un breu tutorial molt senzillet, de pocs minuts, per tal de fer servir les noves eines de creació de portafolis digitals amb Sites. Llavors, el primer que hem de fer és obrir el nostre compte de Google i des d'aquest menú d'aquí buscar l'espai de Sites. Si no us surt en aquest primer menú, el que hem de fer és obrir més opcions i si encara no ens surt aquí el botó de Sites, doncs l'haurem de buscar en aquesta pàgina d'aquí. Esperem que carregui i busquem la icona de Sites. Que tenim aquí, és aquesta d'aquí, la de sitios web. Cliquem i se'ns obrirà una nova pestanya. Esperem que carregui. Molt bé. Veieu? Aquesta seria la pàgina per crear el nostre portafolis. Ho he fet des d'un compte en el que no tinc creat cap lloc web, llavors em dona l'opció de crear el meu primer lloc web. Aquesta és l'opció per als nous portafolis. Si us fixeu, en aquesta zona d'aquí tenim la versió clàssica de Sites. Si cliquéssim aquí, aniríem a la pàgina antiga, diguem-ne, des d'on poder crear els nostres sites a la manera clàssica, per entendre'ns. Aquesta versió ja tenim un tutorial penjat al blog d'aula. El que avui farem serà trastejar una mica en el nou apartat de Google Sites amb les noves funcionalitats. Llavors, per crear el primer, apretem aquest botó, crear un sitio web. Ja veureu que és molt intuïtiu i molt fàcil. Podem aconseguir resultats molt potents, però en un primer moment el que necessitem només és crear la nostra pàgina amb les indicacions elementals que donarem ara. Esperem que carregui. La connexió que tenim és la que tenim, llavors triga una miqueta. Veieu? Ja estem dins de la pàgina. El primer que farem serà posar títol al nostre portafoli. Recomano, aconsello o ordeno directament que el títol sigui aquest, portafolis, GES, graduat d'educació secundària, i posar el nostre nom. En el meu cas, poso el meu nom i el meu cognom, Ramon Paraíso. Aquest títol el repetiré, si us fixeu, ja em surt aquí, el títol, i el que faré serà, tancarem aquesta pestanya, també posar el títol aquí, en aquest banner, el banner d'inici. Portafolis, yes, Ramon Paraíso. Això, com veieu, es pot editar perquè quedi així, es poden canviar els colors també. Tot això ja farem un tutorial més endavant, ho comentarem a classe per tal que pugueu personalitzar els vostres portafolis. De moment el que farem serà crear l'estructura elemental per compartir-la. Bé, aquesta seria la capçalera del nostre Sites i llavors el que haurem de fer serà anar creant pàgines. El portafoli, com sabeu, és un recull de totes les activitats que farem durant el curs, a diferents assignatures, no només de ciències socials. Llavors el que hem de fer és crear pàgines on anar penjant aquestes activitats. Llavors, la primera pàgina que crearem serà una pàgina de presentació. Per això anem a aquest menú d'aquí, cliquem a sobre de pàgines i aquí crearem una pàgina que es dirà presentació. Li donem a completar-ho i ja, veieu, tenim la pàgina principal, s'està creant, s'està carregant, la pàgina principal, que és aquesta que hem editat prèviament, i la pàgina de presentació.
Sí? En aquesta pàgina de presentació el que haurem de fer és insertar un text i fer una breu descripció de qui som nosaltres. Doncs, hola, soc en Ramon Paraíso i seré el vostre tutor al curs GES2, per exemple. Val? Ja en parlarem de quins són els requeriments que haurien de tenir les vostres presentacions, però en principi serà un breu text on expliqueu què sou, quines expectatives teniu sobre el curs, incorporar alguna foto identificativa i amb això ja ho tindríem. Vale? Cliquem fora i ja tenim aquí la nostra presentació. Sí? Per editar aquesta pàgina és molt senzill. Cliquem 2 cops sobre la pàgina i aquí ens dona l'opció d'insertar diferents elements. Podem insertar adreces web amb la URL o incrustar codis també de diferents aplicacions. Podem incorporar imatges, pujar altres arxius, combinar documents des de Drive, és a dir, podem editar amb diferents funcionalitats. Sí? Molt bé, doncs tenim la pàgina principal creada, la pàgina de presentació i després hauríem de continuar creant pàgines en funció de les assignatures de les quals haurem de pujar material o activitat. Sí? Per exemple, en aquest cas haurem de crear una que es dirà, en el cas dels alumnes de GES1, Ciències Socials 1. Va? I en aquesta pàgina serà on anirem pujant les activitats que fem en aquesta assignatura, en aquest mòdul. Sí? En el mòdul de Ciències Socials 1. En el cas del curs de GES2, doncs, en el primer trimestre l'assignatura serà Ciències Socials 2 i així anirem creant diferents pàgines on anar pujant les activitats. Val? Bé, tenim la pàgina principal creada, tenim la pàgina de presentació i una pàgina de mòdul o d'assignatura. Després podem personalitzar totes aquestes pàgines des d'aquest apartat, des de l'apartat de temes. Veieu? Aquí surten uns temes predefinits, doncs clicant a sobre podem modificar la seva estructura. Veieu? Això vosaltres mateixos teniu llibertat per tal d'editar-lo i de muntar-ho com vulgueu. També podeu combinar colors, si us fixeu. Veieu? Això us podeu entretenir i fer-ho com vulgueu. I per últim, el tutorial d'ara, el que farem serà fer la publicació de la pàgina. I amb això acabaríem. Publiquem i aquí hem de posar la ubicació del sitio web. Intentarem que sigui la següent adreça, portafolis GES i el vostre nom, Ramon Paraíso. En el meu cas Ramon Paraíso, en el vostre cas el vostre nom. Clicarem aquí, desclicarem i li donem a publicar. Sí? Veieu? Aquí em diu que s'ha publicat correctament el meu lloc web. I ara anirem a la pàgina principal. Mireu una vista prèvia. Veieu? I és així com quedaria. No he editat res del banner, aquest fons el podríeu canviar el color també, aquí podríem incorporar també una breu descripció de què és el nostre portafolis i, si us fixeu, aquí hem creat dues subpàgines. Aquesta de presentació amb aquest mini text on em presento, el vostre hauria de ser una mica més avançat, ja en parlarem d'això, i una altra pàgina, en aquest cas de l'assignatura de Ciències Socials, on pujarem totes les activitats. Sí? Molt bé, doncs cliquem aquí,
portafolis. Vale. I amb això ja ho tindríem. Un cop tinguem el portafolis creat, recordeu que l'haureu de compartir amb mi mitjançant la seva adreça URL. M'ho envieu per correu i amb això ja els tindré tots recollits. Sí? Espero que us hagi servit. En qualsevol cas, si teniu qualsevol dubte, doncs en parlarem durant les classes. Vale? Vinga, que vagi bé.